कमेंटरेम सर फूल है मैं que diu així, si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país fora casa teva i diries sí a una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més plaga. Tindries amics i jocs d'una altra mena. T'hauries vestit de sac o de seda, sabates de pell o tosques espardenyes. O aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletres. Podries menjar coses llamineres o només crostons aixeguts de pa negre. Podries. Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Joana Raspall. Afgans
i molts d'altres que potser era mà també podríem ser nosaltres, com ja vam ser fa 75 anys. No podem ser part del problema, hem de ser part de la solució. La falta de recursos econòmics laborals no ens serveixen com a excusa, perquè si estem en aquesta situació és perquè aquests mateixos governants ens han saquejat i alguns segueixen fent-ho. Han de pagar tot això també els nens amb metralla al cos, les dones embarassades, els malalts, els adolescents sense esperança i els pares que fugen de l'infern de la guerra? Som conscients del que representa córrer entre bombes, veure morir a la teva família, perdre els teus pares al llarg del camí cap a la desitjada Europa que presumeix de pau, de democràcia i de llibertat? Avui a la plaça del Mercadal som pocs. Avui tots i totes hauríem de rebel·lar-nos contra aquest nou genocidi. Si no